públic en general, molt bon dia a tots i a totes. Avui anem a celebrar un concert en el qual col·laborem en Càritas. Entonces, el concert va ser, calculem, solidari, un concert bonic. Tota la gent i tots els músics han estat tots d'acord en poder fer aquest concert. Bueno, jo rogaria al grup de Càritas, del equipo de Càritas, que puche así al estat y que done compte de lo que se ha replegado. Per favor. Bon dia i moltes gràcies per haver-se recordat de Càritas Aldaia. Havem de replegar 250 quilos de menjar, que és per economat, és per ajudar a totes les famílies necessitades d'Aldaia, que per circumstàncies estan necessitades. I vos convidem a que vingueu a l'economat i a conèixer el que estem fent, a conèixer el lloc que tenim i convidar-vos a que, si podeu, tota ajuda és molt bona. Tots els mesos en la parròquia tenim un producte d'aliment i, si podeu, col·laborar tots els mesos quan pugueu. Moltes gràcies a tots per recordar-se de Càritas. Gràcies. Moltes gràcies. I seguidament anem a començar el concert perquè tenim que fer molta marxa. Entonces, este concert va costar de una primera part el pasodoble Fernando Miras, un pasodoble que es va fer i es va escriure per d'alguna forma fer un xicotet homenatge a Fernando Miras. I el va escriure un component de la banda, Vicent Ramon Tarazona. Un aplauso para él. La segunda part, Caliusca, de Pablo Sorosado. La tercera part, La alegría de la huerta, de Fernando Chueca. I això farem la primera part i farem un xicot de descans per continuar després. Moltes gràcies. Amb tots vostès, el mestre director, don Ramon Forlí Mora.
aquesta banda juvenil. Anem a fer 10 minutets de descans i continuarem en el concert. Gràcies a tots. Senyores i senyors, molt bon dia. Diuen, i és veritat, que existeix un idioma que és internacional. I aquest idioma és la música. Es parla tot el món. I és l'idioma que parla esta banda des de fa 14 anys. Fa 14 anys que aquesta agrupació musical, els Majors de l'Altasú, va fer el seu primer concert al camp. Jo recordo molt bé, perquè era jo i portava la bandera pel centre de la sala fins a l'escenari. 14 anys i que ens han passat moltes coses. Que ràpid passa el temps. Fins i tot han dut aires nous representats en la figura del nou president Vicent Martínez Escudero. Molt bon dia, una salutació a les autoritats i al públic en general. No me vaig allargar molt perquè encara queda altre i ja el cul ja fa fermella. Des de fa uns 7 o 8 anys que pertany a aquesta agrupació i sempre te senti com en família. I he après molt, però el rumb ja està fixat. Ara només resta mantindre l'objectiu, continuar amb la tasca de dur a terme una gran labor social i musical. Des del principi de la idea hem tingut un gran recolzament de nostra presidenta honorífica que va creure en el projecte. Així que tinc el plaer de cridar a Empar Navarro Prosper i convidar-la que puja a l'escenari. Jo les meves paraules és, en principi, per al reconeixement
de la iniciativa d'unes persones encapçalada per Fernando, però també, com ha dit molt bé Rosendo, de més persones que van tindre la valentia de tindre la iniciativa de constituir una banda. Però una banda que tal vegada pot ser fàcil, a lo millor, començar. Però van tindre la idea de començar una banda d'àmbit comarcal, d'àmbit de més pobles, de més músics, que tenien part en altres bandes, en altres pobles, i juntar en una banda a persones, a músics de més pobles, jo crec que era algo atrevit. Podia haver en altres puestos més bandes comarcals, però així nosaltres i ells vàrem prendre aquesta iniciativa, en aquesta valentia i en aquest saber fer, ho vam reconèixer sempre. Perquè quan vàrem portar la proposta ja havíem fet una tasca de tota la documentació i de totes les coses que tenien que fer, d'una manera molt seriosa i molt responsable. Això ho encapçalava Fernando, i n'hi ha que reconèixer també a persones que avui no estan així, que ens han deixat, a moltes persones que també, junt a ell, ho varen fer. Era fer-ho, era iniciar-ho, i era també després mantindre-ho, i la constància també és algo que n'hi ha que reconèixer. La constància d'hores, de treball, de juntes i de feina, i de persones que varen creure en elles. I jo, com a Ajuntament d'Aldaia, ho vaig recolzar, però també ho vaig recolzar com a mancomunitat, com a l'entitat i la institució d'àmbit comarcal, que molta gent potser no creu en ells, però és una institució que dona cobertura a tots els pobles de la comarca, a 20 pobles i més de 300.000 habitants. I això ho va fer des de la institució comarcal que jo en aquell moment també representava. Varen fer, i jo crec que és una bona iniciativa, on hi ha activitats per a persones majors que saben fer música i, com ha dit molt bé també Paco, en un llenguatge internacional que tots entenem i que ho agraïm. Perquè el seu esforç de totes les setmanes, els dimecres, d'assajar, que ploga, que faci fred o que faci calor o que faci ponent, ells estan ahí. Estan ahí per a després donar-nos l'oportunitat d'escoltar música i participar i fer-nos sentir el sentiment de la música i poder compartir el llenguatge musical que tots entenem i tots agraïm. Així que les meves paraules d'agraïment a moltíssima gent, també als directors que varen creure en ells, al primer director, que també està entre nosaltres, que també va començar en els primers que no sabien tocar, perquè sabia fer molt de temps que no havien tocat, i als altres directors que han continuat en la seva batuta fer-nos el que avui ens estan fent. Música i fer-nos compartir alegria, sentiment, de tot en ells. Moltíssimes gràcies i molta enhorabona a Fernando, que encapçarà en aquell moment aquesta iniciativa. Moltes gràcies. Teníem previst ara que Fernando diguera algunes paraules, però es va esperar. Perquè vull que pugen així dos persones conegudes, els seus fills, Marcos i Sonia. Per favor. Van a fer entrega d'un quadre que, quan de Sant Pere d'Antona, que és una caricatura d'ell tocant un dels instruments del Martí.
2002-2016. I també una Santa Cecília que pràcticament diu el mateix. A Fernando Miras Gallego, fundador i president de la banda.
i li van contar als tres la mateixa historieta. I els tres mos digueren a cop que sí. Perdoneu, però havia que fer una altra cosa. Mos van dir a cop que sí, els tres. I a partir d'ahir començàrem a treballar, fent estatuts, documentació i tal. I ja quan teníem 14 o 15 músics, pues tenien ganes de començar a tocar. Això era el primer. I digueren, pues anem a ensenyar consiga. I quedaren, li van dir a José María Mas Peiró, el tio Batiste, que van dir d'ell, i li faltava temps va dir-nos que sí. I començàrem a assajar i ensenyàrem 3 setmanes amb ell. Clar, ja anaven acudint algun músic més i tenia que dir un altre director. I li vaig comentar als directius, que ja teníem una directiva, que jo havia parlat en un músic del poble, fill del poble i bon músic, que ja era director, en Hugo Ginesta, i me van dir que sí, a cop també. O sigui que parlàvem amb ell i vingueu a assajar amb nosaltres i a començar a assajar i estigué en la banda des del 2002 fins al 2005. O sigui que estigué 3 anys amb nosaltres. Després ho tinc que deixar perquè tenia moltes feines per ahir, però ell estigués aguantant 3 anys. Ja ficats en l'any 2002 ens digueren d'un músic que hi havia en Torrent que podia ser el director de la banda. I anàvem a la directiva a parlar amb ell. Ell és de Torrent, però és oriundo del Dall. I ell és don Ramon Sorlit Mora, que encara continua de director en nosaltres. I la cosa que li queda, o sigui que no és que s'ha acabat ahir, ell està ahí hasta saber quan. Així que ja tenim una plantilla de 67 components. El que passa que avui, a les festes de Sant Vicent i dels pobles i tal, ens falten 18 músics. A tots els músics de la comarca, a que puguen vindre i vulguin vindre així, que seran ben acollits per tots. Y a los més, decir a los músicos, los que estáis aquí y los que nos dejaron, muchas gracias a todos. Bueno, estava previst que començara la segona part, però de moment no va començar. Tots sabem que una persona sola no pot portar el pes de l'altra, que no és fort. Fernando necessitava ajuda. I què podia donar-li? Algú que estiguera disposat a lo que fora. Carregar, descarregar, moure la infinita documentació burocràtica. No sé això fer tot. És això el que fas, veritat? Sí, això fa... Rosendo Puigdeler, durant 14 anys, ha treballat molt bé pel bon funcionament de la banda. Humor, bon criteri. I encara està sent la metge. Així que pensem que també mereixes un reconeixement. Per la teua llavor en funcionament de la nostra ocupació. El president que va fer l'entrega, jo no ho sé. I per acabar, l'arxiver
L'Arxivell és una figura de les nostres societats musicals poc valorades. No es coneix la importància que té que les obres estiguin preparades i concretes dels músics, amb tota la entretinguda feina que això comporta, i que això abufa. Sap que hi ha on estan totes les obres, sense l'ajuda dels sistemes informàtics. És un arxiu verdaderament bé, i per això treball ben fet. I per ser aquest ésser humà tan entranyable i efectiu durant aquests 4 anys, li fem el reconeixement a Andrés David Martínez, el nostre president. Tinc que dir que tant els quadres que li ha presentat a Fernando com els de Rosendo i Andrés han sigut preparats en l'Escola Solidària. Bueno, ara tenim una representació de l'Ajuntament de Torrent i vull que isquen també a l'escenari Alfred Costa i Alfred Domínguez per a fer-li entrega als homenatjats, als que estan així, d'un present canut. Concerts que va fer la banda en Torrent. Sí, bueno, gràcies. Gràcies. Bueno, i acabant, continua Rosendo presentant el concert. Bueno, anem a veure. Això està tot en directe. Com no gravem res, entonces ixen alguns fallos. Però espero que aquests fallos vostès lo comprenguen i sàpien perdonar-los. En este moment, ara, Robert Amparo Martínez, la dona del president, que pugi a l'escenari, per favor. S'han acabat perquè no mos han dut més rams. Però ara queda la bandera, que ha format part des d'un principi de
la nostra agrupació. Entonces, com a record d'este dia i d'este moment, se li va imposar un corbatí donat per la mateixa família Fernando Miras i Gallego. Bueno, agrair a tots aquesta assistència. Bueno, una volta que hem acabat ja en este protocol, anem a continuar en la música, que és el que també interessa. Entonces, en aquell temps, la banda es comença a funcionar, l'agarrà Hugo, el senyor Hugo li s'ocorrí fer un pasodoble dedicat a majors de l'Horta Sud. Entonces, en este moment, yo invite a Hugo Ginesta a que puche al escenario a dirigir este pasodoble. Bueno, entonces, este pasodoble, que es el mayor de l'Horta Sud, a continuación será el tambor de granaderos, después la leyenda del beso y el príncipe de carnaval de José Serrano. Y acabarem en el himne a la comarca. Amb tots vostès, Hugo Ginesta.
estamos casi llegando ya al final. Entonces, hay unas autoridades que por compromisos no han podido estar aquí al empezar el concierto, pero están ahora mismo. Entonces, simplemente dar las gracias a todo el público en general y a las autoridades por haber acudido a este concierto, haber disfrutado al mismo tiempo y haber colaborado con Cáritas. Gracias a todos, muchas gracias a todos. Ahora mismo ruego al señor alcalde, don Guillermo Enganchado, Luján Valero, que suba al estrado, por favor, dirija unas palabras. Bon dia a tots. Mira que és difícil que s'equivoquen el meu cognom, perquè habitualment és costum que la gent pense que soc fill d'Enric Luján. La gent diu, tu eres fill d'Enric? Perquè Luján, sabeu que en Aldaia és un cognom que té molta repercussió. Jo agraeix que puc parlar així ara al final un momentet, perquè la veritat és que abans m'haguera costat pujar a parlar, perquè la veritat és que estava emocionat, perquè al final els reconeixements i el que s'ha viscut abans és molt bonic i molt important, perquè fa 14 anys, com han dit abans, se feien coses molt vanguardistes, perquè al final avui en dia estem en moments en què pareix que tot lo nou, lo novedós és lo que impera, no? Però fer part de l'experiència, les persones que han donat molt i que no se rendixen mai, i que tiren endavant, i que no n'hi ha que rendir-se mai. I aquest valor de l'experiència, de sumar, de mirar més enllà, com se diu també moltes vegades, del campanari de cada poble, de tota la comarca, de l'experiència, la solidaritat i les iniciatives. I per a mi també no puc negar-ho i dir-ho que l'experiència de la Banda Major del nostre sud és un exemple, però per supost l'experiència de l'alcalde Saldaia de Parc Navarro, una experiència fonamental per a tots i personalment per a mi també. Per tant, agraeix que sigueu justos en aquest sentit, que heu tingut el reconeixement d'això, d'aquests valors, d'experiència, solidaritat, de mirar més enllà dels pobles i buscar un compromís de comarca, se facin valdre. Per tant, agrair-vos i sabeu que en Aldaia heu tingut és la Banda Major del Sud, però se troba com a casa. I també és de justícia reconèixer que això, aquestes iniciatives, també és important que en el temps se desenvolupin. I jo he vist abans també a l'anterior regidora de Cultura, Patricia García, i ara l'actual regidora en Parc Folgado. Jo crec que això també és important. Les bones iniciatives i també la gent que sap reconèixer-les i en el temps les perdura. Per tant, agrair-nos a tots i a seguir endavant. Gràcies a tots. Les palabras del señor Guillermo han plegado ya al final. Entonces, ahora se va a interpretar el himne de la comarca, que com veureu, el que tinga problemes en la mà, veureu que a una part, a la part esquerra, està l'himne en lletra. Molt no s'entendreu en cantar-lo. Però si voleu acompanyar a la música, com aquell Martínez de la Caña. La letra no me lo sé, pero la música sí. Na, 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 na,